Hola, bon dia. Aquí al districte de Sant Martí us parlem d'un pas de vianants que està en obres. És el pas que dona accés al centre comercial Glòries i que no agradava als veïns de la zona tal com s'havia fet abans. Les queixes dels veïns finalment han estat escoltades i de moment s'estan fent unes obres per millorar la seguretat dels vianants que han de fer ús d'aquest pas. Els operaris estan treballant a l'actualitat en l'ampliació de la vorera del cantó del centre comercial. D'aquesta manera, el pas donarà cabuda a més vianants que podran esperar sense estar amuntegats. Els vianants que esperen dins del túnel tenen una senyalització provisional que alerta dels dos sentits del tramvia. A més, la col·locació de dos miralls permetrà també veure si el tramvia passa. Tot i saber que s'han fet millores notables, alguns veïns consideren que tant el cobriment de la Gran Via com la futura remodelació de la plaça de les Glòries fan d'aquest pas una actuació provisional.